L'Esport Club Granollers es va retrobar amb la victòria després de 3 jornades, vencent per 2-0 al Morell. Una victòria que confirma el camp del carrer Girona com un autèntic fortí, i és que l'equip vallesà hi ha sumat 17 punts de 24 possibles, una de les millors xifres com a locals de la competició. Un triomf que permet als de Víctor Vera i Albert García pujar fins a la tercera posició, empatats a 26 punts amb el segon, Sabadell B, i amb el quart, la Muntanyesa. És una miqueta en la línia del que preveiem, un Morell molt combatiu que ha vingut aquí a intentar que el Granollers no participi gaire en el joc. És un rival complicat, li ha costat entrar a la categoria, però és un equip ja de la categoria, podem dir, i per tant, com tots, molt difícil. Però nosaltres sabíem que avui no es podia perdre, és a dir, que havíem de donar tot el possible després de la derrota la setmana passada per guanyar i seguir fent-nos forts aquí a Granollers, que és l'important. El maig va començar amb un gol molt matiner dels vallesans, ja als 3 minuts de joc. Didi va llançar un córner, l'esfèrica va rebotar les cames del porter i va entrar dins de la porteria. El partit no podia començar de millor manera per l'Esport Club, que durant el primer període va ser l'equip que va portar la batuta de l'enfrontament. El Morell va esperar l'equip granollerí tancat al seu camp per mirar de sortir a la contra i durant els primers 45 minuts no es va aproximar en perill a l'àrea d'Ortega. A la represa, però, la dinàmica va canviar. El Morell va fer un pas endavant i va avançar la línia de pressió per fer mal a un Granollers, que li va costar entrar al partit en aquest segon període. Els tarragonins van disposar d'ocasions de gol. La més clara, un xut de David Díaz, que Ortega, amb una mà providencial, va aconseguir refusar. I del possible empat a 1 es va passar el 2-0, només 2 minuts després, al minut 83. Després d'un córner i d'un mal refús de la defensa, Eloy Zamorano va aprofitar una pilota morta dins de l'àrea per enviar-la al fons de la xarxa. Els visitants encara tindrien opcions de reduir distàncies en el darrer minut de l'enfrontament, però Sadiq Boula no va encertar en la rematada final. Una victòria que permet a l'Esport Club Granollers tornar-se a situar a la zona de play-off d'ascens, en tercera posició, quan només queden 3 partits per acabar la primera volta de la competició. Tot i la bona temporada de l'equip, però, els tècnics granollerins es mostren cautelosos. Nosaltres és anar jornada a jornada, com hem dit en més d'una ocasió, intentar que vagin passant les jornades, anar sumant de 3 en 3, sumar el màxim aviat possible els 40 i tants que t'assoleixin la permanència, i després mirarem en quina jornada estem. Però ara volem mirar si entrem o sortim del play-off, anem pas a pas, i ja veurem quan falti menys. Però contents, lògicament. El pròxim partit dels granollerins també serà al camp del carrer Girona, el proper 13 de desembre, davant el Terrassa, un rival directe a la classificació.